alcem tots la veu en llengua de signes, que en este cas seria l'inversa. És a dir, alcem dibuixem un cercle en el piso, tots ensenyalem la gola, la veu, fem un cercle a la boca, alcem. I quedaria alcem tots la veu. El següent vers és fem una cançó de Pau. Per fer fem una cançó, pugem el braç amb el dit alçat i amb l'altra mà en horitzontal la pugem com si estiguérem construint i després aquesta mà es queda en horitzontal i l'altra puja i fa com un micro. I de Pau, amb aquests dos dits junts, fem una U a cada costat i quedaria fem una cançó de Pau. I somiem que n'hi ha un món millor. Des del cap a fora, primer amb una mà i després amb l'altra, anem a fer aquest moviment i traguem una primer i després l'altra. Després, amb les palmes cap amunt, des de dins cap a fora fem un cercle i amb el gest italià molto bene anem a intercalar 3 vegades les mans, 1, 2 i 3. I seria i somiem que hi ha un món millor. Ara anem a fer les 3 a la vegada, tot. Alcem tots la veu, fem una cançó de Pau i somiem que hi ha un món millor. Anem a signar deixa d'un costat tots els patiments i veuràs la llum de la raó. Per a deixa d'un costat tenem que fer el gest d'espentar per aquest costat i 2 vegades i després el mateix però a l'altre costat. Tots els patiments seria ficant les mans al cor, fem un massatge 3 voltes i espentem cap al costat però cap a dalt. El següent pas seria i veuràs la llum de la raó, però en llenguatge de signes és i veuràs la raó de la llum. Comencem posant els dits davall de switch, com si estiguérem veient alguna cosa. Després, amb les mans així, posem els ditets a l'altura de la cella. I després d'això, fem com si tinguérem una bombeta al cap. I tot junt seria deixa d'un costat tots els patiments i veuràs la llum de la raó. Anem a presentar els següents 2 versos de la cançó, que seria estarem, fem un cercle 2 vegades, uno gran i altre xicotet. Units, aixina, ens agafem, units, en 2 voltes, la distància, fora. I els següents 2 versos són per la música, que farem per la música i del nostre coll. Posem les mans així i fem així, com si perquè bombeja la sang, fem així i així. I tot junt seria així. Estarem units en la distància per la música del nostre cor. Molt bé, ara anem amb els versos volarem per dalt dels núvols, oblidarem rancors i injustícies. Primer, volarem per dalt dels núvols. Fem com si foren unes ales 2 vegades. Volarem, així baix, ara més alt, per dalt, i ara dibuixem la base d'un núvol 3 vegades, dels núvols. Tot junt queda. Volarem per dalt dels núvols. I ara, amb la pulsació musical seria volarem per dalt dels núvols.
Molt bé. El següent vers. Oblidarem rancors i injustícies. Oblidarem és com si ens traguérem els pensaments i se'ns caigueren. 2 vegades. Oblidarem. Rancors, com si estiguérem fent així unes pistoles, 4 vegades. Rancors. I ara injustícies és una balança que com no és justa no pesa igual, està desequilibrada. Fem 4 vegades així i a la quinta xof, perquè no pesa igual. Tot junt. Oblidarem rancors i injustícies. Xof. Tot junt de nou des del principi. Volarem per dalt dels núvols, oblidarem rancors i injustícies. Nosaltres farem el següent vers, que és tornarem la pau a totes les gens. I per començar amb la primera paraula, que és tornarem, alcem els braços a l'altura del pit, amb els punys tancats i els polzes oberts. I fem moviments circulars cap enrere, com diguem, torna'm allò que és meu. Per continuar, farem la pau. Alcem altra volta els braços a l'altura del pit, amb els punys tancats i els manovets estirats. I fem el símbol de la pau, que és aquest. El següent és a totes les gens, que es fa amb aquests 2 dits i amb els punys tancats, i alternem un moviment de dalt a baix, alternant-lo per tot l'espai, així, 6 voltes. I ara ho repetim tot. Torna'm allò que és meu, símbol de la pau, i les 6 per tot l'espai, 6 voltes. El següent moviment és trobarem i trobarem la felicitat. Trobarem, amb aquest dit l'agafem, fem un moviment circular amb l'altra mà i l'agafem com si diguem no se me va escapar. I ara per fer la felicitat posem els punys tancats i els menovells estirats a l'altura del pit com hem fet per al símbol de la pau, fem 2 cercles que es creuen i després el símbol de la pau altra volta l'arribarem al mig. I ara tot seria trobarem, hem agafat el dit i l'agafem fort per a que no s'escape, 2 cercles que es creuen i el símbol de la pau. I ara cantant des del principi seria tornarem la pau a totes les gens i trobarem la felicitat. La següent part és fem d'una cançó. Amb aquest braç i el dit mirant cap a dalt, lo creuem amb això, el dit per darrere, i fem, com si estiguérem construint un edifici. La següent, fem d'una cançó, el braç que està aixina, ho fiquem aixina, com cobrint-nos, i l'altra mà, com si tinguérem un micròfon, li donem voltes alrededor de la boca. Fem d'una cançó. El següent vers és un himne de goig que transporta. Un himne de goig és, amb les 2 mans, les portem al cor i li donem voltes, 3 voltes, 1, 2, 3. I a la part que transporta, amb les 2 mans, altra vegada, les fiquem així i amb els dits els moguem un poquet. I li donem 3 voltes, 1, 2, 3. I quedaria un himne de goig que transporten. I ara va la part dels nostres pensaments. Posem les mans, les juntem els dits a sobre la punteta i les posem al cap. Les vegades que faci falta. I tot junt quedaria. Fem d'una cançó un himne de goig que transporta els nostres pensaments. En la frase que servesca anem a ficar les mans aixina com si estigueren mortes i fer acabant aixina. I per fer fem aixina com si estigueren demanant alguna cosa i reflexionar les mans al cap, 3 voltes.
com si estiguérem extraient pensaments. I tot junt quedaria que servesca per fer reflexionar. Ara, el següent vers, la gent que oblida els seus germans seria els dits en forma de C i com si estiguérem jugant amb ninots. 2 vegades amb cada mà intercalant. La gent... I ara, que oblida, portem la mà al cap i la baixem, com si estiguérem extraient pensaments. I, per últim, germans, que fem la mà com si fora un garfi, però el dit un poquet més amagat, la posem al costat del nas i baixem, senyalant, 3 vegades. I el vers junt quedaria la gent que oblida els seus germans. I ara, tot junt quedaria que servesca per fer reflexionar la gent que oblida els seus germans. Anem a explicar el vers final de la cançó. I la lluna que penja del cel riurà en el seu balcó damunt del mar. Per a fer lluna, ficarem la mà així i l'aproparem al nas. Anem a penjar-la del cel, per tant, la penjarem cap a dalt. Fiquem els dits com si foren garfió i els duguem així. I per a fer del cel, la baixem així, sempre la mirada alta. Junt quedaria i la lluna que penja del cel. I ara anem a fer riure. Estem així, la mirada la tornem al front i fem un somriure. Ara, junt quedaria i la lluna que penja del cel riurà. I ara per fer en el seu balcó damunt del mar, fiquem els 2 braços aixina i fem com si ens recolzàrem en una baraneta, amb el cos un poc inclinat. I ara traiem la mà de baix i fem 4 onades. I ara tot junt quedaria i la lluna que penja del cel riurà en el seu balcó damunt del mar. Alcem tots la veu, fem una cançó de pau i somiem que hi ha un món millor. Deixa d'un costat tots els patiments i veuràs la llum de la raó. Estarem units en la distància per la música del nostre cor. Volarem per dalt dels núvols, oblidarem rancors i injustícies. Donarem la pau a totes les